Tots els infants neixen amb llum pròpia. Són les dificultats de la vida les que poden apagar-la. La nostra missió és que aquesta llum sigui cada dia més intensa i extensa, que es vessi en les famílies, els barris i tota la societat. A la Fundació d'Escoles Parroquials ens mou la certesa que l'escola i la societat són millors quan hi som tots i quan s'estima a cadascú tal com és, amb la seva llum i la seva manera de brillar. Des de l'inici, la FEP ha impulsat una vertadera transformació social a través de les seves 18 escoles i, sobretot, a través de les 5 escoles d'educació especial. 5 projectes que ajuden a remoure els obstacles a infants, joves i famílies. 5 espais segurs per perdre pors i descobrir oportunitats. 5 equips de professionals especialitzats que estimulen, acompanyen i generen la confiança que tota persona necessita per descobrir la seva llum i fer-la brillar.